Per resolutiva, perquè vol, han d'afegir un punt per urgència. Sí. Justifiqui-se urgència. Ah, sí. O, bueno, s'urgència és perquè han de donar compliment a una subvenció que mos presentan d'un cotxe elèctric i han de complir amb els plaç, que és 30 de novembre del 2019, i bueno, és una subvenció que ara vos explicaran a Margalida, per un cotxe elèctric que mos donen 20.000 euros, però nosaltres hem de fer una aportació de 9.000 euros i han de dotar en aquesta partida d'adquisició de vehicles elèctrics amb aquesta modificació. Ja vol dir que és un cotxe elèctric, la subvenció són 20.000 euros, veureu que hi ha un de l'any passat que circula per aquí, també que se va comprar amb una subvenció, 100% elèctric, és blau i blanc, està rotulat del Consell de Mallorca, ara estem a l'espera de rotular-lo amb el logo de l'Ajuntament, i aquest serà el segon cotxe elèctric 100%, però hem de fer aquesta aportació de 9.000 euros. Ficam aquest punt per urgència, Marga. No sé si... Per urgència, no. Només per si volen que faci un petit incís més, que quasi seria l'aclariment del punt, però sí que és vera que també ajuda un poc a entendre més l'urgència. Quan demanes aquest tipus de subvencions, de vegades no saps si te donaran el 100% o no. Per tant, nosaltres, el cotxe tenia un valor total de 29.000 euros. En el principi, dins de gener, crec que era en el gener que hi havia com una resolució del BOIP que sortia que mos concedirien 27.000. Després hi va haver una modificació que passava 20.000. Per tant, nosaltres aquí havíem de decidir si o renuncies, perquè no te donen l'import complet en el que tu feies comptes, o si tu aportes una quantitat teva per poder justificar aquesta subvenció i per poder-la... ja no per demanar-la, la subvenció està concedida, és per poder licitar el contracte d'aquest cotxe elèctric. Nosaltres el que fem, el import que veig, 20.754, hem d'aportar 9.000 euros més per poder tenir el crèdit final d'aquest cotxe, que són 29.754, per poder començar a licitar. Si no hi ha la partida íntegra, no podem ni iniciar l'expedient de contratació d'aquest cotxe. Nosaltres, bueno, pues, en els ajustats que estan els pressupost i les partides que tenim una mica desmuntades, hem anat per veure de on podíem agafar, del contracte de recollida s'hagués pogut fer, però ja no volien tocar més per si finalment el licitam i els darrers dos mesos necessitam aquest increment. Per tant, hi havia una partida de servei menjador centre de dia que en el final s'havia de fer dins enguany i no s'ha posat en marxa perquè no hi havia bueno, suficient gent que hi volgués participar, que sí que és vera que nosaltres intentarem de cara a l'any que ve que aquest servei de menjador, bueno, pues se posi en marxa. Això s'havia pressupostat en 15.000 euros. Aquesta partida no s'havia ni tocat, hagués quedat sobrant a final d'any i hagués anat segurament en el superàvit. Nosaltres agafam en 9.000 euros d'allà, la deixam dotada dos més en 6.000 euros, per si ara a final d'any se volgués fer qualque cosa que no és l'intenció per ells, i podem licitar el contracte i poder justificar la subvenció. Per si això ja és quasi urgència, l'explicació del punt. Jaume. Bé, nosaltres entenem l'urgència, votarem a favor de l'urgència. En quant a el punt, sí que m'agradaria saber a veure si teniu pensat en què destinareu el vehicle, a veure si havíeu pensat ja on se destinava el vehicle, si me'l poguéssiu explicar. I... Ara és urgència. Sí, ara votaran l'urgència i després, vale? Bueno, doncs votant l'urgència per dotar de crèdit l'aplicació pressupostària d'adquisició de vehicles elèctrics. Vots a favor? Unanimitat. I ara sí que es punta la proposta d'acord de concessió a Cati d'ofici d'una ampliació total per el cotxe elèctric. Justificar les despeses de la subvenció del 2019 per dur a terme actuacions de protecció contra la contaminació atmosfèrica als municipis i adquisició de vehicles elèctrics. El darrer vehicle elèctric que ens varen dotar amb una subvenció està destinat a serveis socials i aquell vehicle, bueno, estarà a disposició de tots els regidors, de tots els regidors, de les àrees de tots els regidors, no dels regidors en particular, sinó de totes les àrees. Igualment ho podrà agafar serveis socials, que ho podran agafar les tècniques d'educació, que ho podrà agafar un tècnic d'escola esportiva, si ha d'anar a Palma. És un cotxe compartit, perquè és vera que els cotxes que tenim
dins lo que és el consistori són cotxes molt vells, tenen molt de quilometratges i feien una renovació i aprofitant totes les subvencions que m'ho donen i a més cotxes elèctrics que van molt bé. No és un ús concret, no és un departament concret, Jaume. En un principio era para servicios sociales, en un principio. Lo que pasa es que como ya está dotado de tres o cuatro, tienen tres vehículos, pensamos que el único departamento que no tenía ningún vehículo era educación y bueno, y después decidimos que sí, que bueno, lo compartiríamos porque en educación lo necesitarán puntualmente simplemente. Es decir, en un principio era para el servicio de educación y luego ya, pues claro, decidimos de que todos los departamentos se podían hacer uso de él. Llama. Bé, nosaltres en aquest punt de votació ens estendrem. Ens pareix bé, vull dir que s'hagi demanat subvenció, totes les subvencions que poden rebre sí que ens pareix bé. No ens pareix tan bé que se llevi d'aquesta partida perquè no s'hagi duit a terme, simplement per això. Però bueno, ens estenem, sabem que el vot es bastarà per tenir-la, però nosaltres sí que ens agradaria estendre'ns més que res perquè no s'ha duit a terme d'aquí on se lleven aquests dubtes. Gràcies, Jaume. Toni. Sí, no sabia que hi havia un vehicle elèctric perquè jo sé que en l'anterior legislatura hi havia hagut com un amago de subvencionar dos cotxes que després al final no se van dur a terme, te'n recordes? Van quedar deserts. Van quedar deserts. I bueno, per tant, en aquest cas tenir un altre cotxe elèctric penso que és positiu i també votarem a favor. Gràcies. Quico. Gràcies. Nosaltres votarem a favor d'aquest punt, evidentment, per la subvenció, per poder tenir subvenció per adquirir aquest cotxe elèctric. Molt bé, gràcies. Doncs passam a votació de lo que seria el punt número 11. Proposta d'acord de concessió d'ofici d'una ampliació del termini per finalitzar les actuacions i justificar les despeses de la subvenció, actuacions de protecció contra la contaminació atmosfèrica. Vots a favor? 13. Abstencions? No, no... Un número 10. Sí, 10. Ves que no és punt, no està ni tan sols a sobre del dia. Vale. No és cap punt. Secretari, vots a favor? 13. 13. Vots en contra? Abstencions? 4. Perfecte. 3. Donat que la secretària ha d'enviar per registre o hem enviat per correu electrònic els convenis que han signat, que hem aprovat avui per sessió plenari, però per garantir que tenim la corresponent sortida, registre sortida, farem un reset de 15 minuts. Així que són i 43, tornem a les 15 hores.